Aquest 5 de març es celebra el Dia Mundial de l'Eficiència Energètica. El motiu d'aquesta data, avui al Qüestió de Fons, volem analitzar en quina situació es troba Reus i el territori pel que fa a estratègies i projectes. D'una banda, avui parlem amb el regidor de Medi Ambient per conèixer en quin punt es troba l'empresa comercialitzadora d'energia municipal, un projecte que fa dies que està sobre la taula, i també parlem amb diferents empreses del territori per conèixer quines són les perspectives de futur. Comencem. Per donar el tret de sortida al Qüestió de Fons d'avui, teniu amb nosaltres a Daniel Rubio, regidor de Medi Ambient d'aquí de l'Ajuntament de Reus. Benvingut. Moltes gràcies. Hem de parlar de nous projectes. Fa mesos que parlem d'aquesta empresa municipal que ha d'ajudar col·laborant aquesta mirada a mig termini pel que fa a l'eficiència energètica. En quin punt ens trobem ara mateix? Bé, doncs ens trobem en la fase de creació de Reus Energia, que ha de convertir-se en la nova divisió de Reus Serveis Municipals, i l'objecte d'aquesta comercialitzadora és la de produir energia verda de quilòmetre zero, sostenible, amb fonts renovables, que serà consumida d'entrada per un únic client, que serà l'Ajuntament de Reus, les empreses municipals i els seus organismes autònoms, i que en el seu full de ruta, en el seu pla d'acció que van passar pel plenari, doncs hi ha diverses etapes en les que ens podem atrevir a comercialitzar aquesta energia, doncs, en altres àmbits, ja sigui l'industrial com el residencial. Uh-huh. Com dèiem, una memòria de viabilitat que va passar pel plenari fa poques setmanes, però que també va despertar crítiques. Què responem a aquestes crítiques de diferents partits de l'oposició? Crítiques fluixes, perquè una crítica hagués sigut la votació en contra, no? El tenir uns arguments amb capacitat per rebatre. Quan la votació ha sigut l'abstenció, quan hem aconseguit el vot favorable també d'algun partit de l'oposició i veus que els arguments són de per què aquesta empresa no pot accelerar més el seu ritme, entenem que llavors comparteixen l'objecte pel qual creem Reus Energia, que és per comercialitzar i per vendre energia, com dèiem, sostenible, és a dir, per planificar la transició energètica del municipi de Reus, començant pel propi Ajuntament, i després, com totes les empreses, és a dir, el Canal Reus no va començar sent el que és avui. Ja portem molts anys d'història, no? I per tant Reus Energia tindrà el seu trajecte, tindrà la seva història, com l'han tingut tota la resta d'empreses municipals. Uh-huh. Un pla inicial amb 5 anys vista. Aquesta primera fase, perquè ho entenguem també des de casa, en què consistirà? La primera fase d'aquests 5 anys vista és la compra d'energia a través d'un soci, que hem d'anar a buscar a través d'una licitació que ens permeti una reducció en el preu de cost de la compra que avui actualment té la ciutat de Reus. En números rodons, i per fer-ho clar, nosaltres estem comprant el megawatt hora a 95 euros aproximadament, i el nostre estudi ens marca que podem rebaixar uns 15 o 16 euros. Uh-huh. Per tant, amb aquests 15 o 16 euros el que fem és capitalitzar l'empresa, més enllà del fons de finançament que començarà aquesta empresa a través de dotacions de l'Ajuntament, per fer un pla d'inversió. Aquest pla d'inversió el que ens ha de permetre és instal·lar placa fotovoltaica o altres fonts d'energia renovable. En el moment que tinguem aquestes fonts energètiques, ja sigui amb placa solar o amb altra font renovable, podem tenir menys necessitat d'agafar energia de la xarxa, per tant, menys compra, tindrem un estalvi per poder reinvertir en més plantes de fotovoltaica o d'altres fonts energètiques sostenibles que ens permetran entrar en aquest cercle positiu que és el que ve recollit en el pla que vam aprovar el passat fa 15 dies. Uh-huh. La segona fase és quan els ciutadans també poden introduir-se en aquest cicle. La segona fase és una fase d'expansió en el que hem de veure primer com està el mercat regulador. És a dir, nosaltres aquesta empresa la centralitzem amb els dos punts de la cadena energètica que estan liberalitzats, que són la de la producció de l'energia i la de la venda. Uh-huh. La resta hem de veure com doncs el marc legislatiu ens permet anar creixent. Per això ens han marcat un període de 5 anys per veure què ens trobarem. És a dir, avui tenim normativa europea, normativa estatal, que ens permet ja introduir-nos com a comercialitzadora
tant en la producció de l'energia com en la venda, però no sabem què passarà al mercat energètic, ja ho acabem de veure fa pocs mesos, no? En el moment que hi ha unes altes temperatures, hi ha una alta demanda, els preus es disparen, és un mercat que fluctua molt, és com la borsa, i per tant dibuixar un escenari més de 5 anys se'ns feia molt difícil planificar què és el que podem fer en el futur, i per tant el projecte que presentem és un projecte conservador, però és un projecte innovador, engrescador, que ens posicionarà com una ciutat referent no només a l'Estat, sinó en l'àmbit europeu, perquè els projectes que abordem és una transició energètica global en l'àmbit municipal, per tant, residencial i també industrial. Sí, com siguin els darrers mesos, també s'ha notat un canvi de tendència en clau ciutadana. Diferents barris, zones de Reus s'han interessat per crear comunitats energètiques, com el barri Gaudí, també Sol i Vista. En quin punt s'està treballant conjuntament amb l'Ajuntament? El barri Gaudí, el carrer en la zona nord, ahir em presentaven el primer esborrany de l'informe, per tant jo crec que en qüestió de 10-15 dies tindrem ja el projecte executiu definitiu que ens permetrà saber quina és la instal·lació que podrem instal·lar, aproximadament d'uns 40-50 kW. El règim d'aquesta instal·lació serà de l'autoconsum, pensem que ja tenim una escola, tenim el centre cívic, tenim el Mas Carandell, per tant podrem aprofitar molta de l'energia que es produirà per endollar-nos o desendollar-nos d'aquesta xarxa, en part, no en tot, perquè no ens podem desendollar totalment, i veurem què és el que podem fer amb els romanents de les plantes que siguin capaços d'instal·lar. Per tant, aquí és on entra la filosofia d'aquesta comunitat energètica, de buscar socis, que serien els particulars, els residents d'aquell espai, que podran adquirir aquella energia. Molt breument i sense voler deixar de banda l'àmbit de les fotovoltaiques, quina és l'altra mirada que fa l'Ajuntament de futur pel que fa a estratègies d'eficiència energètica? En quins punts ens hem de centrar? Doncs mira, actualment hem de mirar quin és el desenvolupament que tingui l'energia eòlica, la producció d'energia eòlica, i tenim una mirada fixada actualment també amb la producció de l'hidrogen verd. Vull dir que aquesta empresa neix amb diversos projectes i la capacitat de tenir una producció d'hidrogen, que és un component que és d'alta capacitat energètica, que ens permet emmagatzemar-lo i que a més el podem aprofitar en l'àmbit de la mobilitat, bus urbans, camions i vehicles de servei de recollida i neteja, vehicles corporatius, vehicles privats. És un projecte que està naixent actualment, és una de les línies que l'Hydrogen Valley, de la mà dels Next Generation, dels fons europeus, estem estudiant, estem posicionant perquè Reus estigui dintre d'aquest projecte, i per tant hem de ser capdavanters i pioners també amb línies estratègiques com les que acabo de comentar. Fa dies també parlàvem amb l'alcalde de Salou, Pere Granados, que parlava de l'aposta d'hidrogen verd en una suma del tren tram i altres infraestructures que el territori està demanant. Entenem, doncs, per tant, que Reus no queda enrere. No, de fet som part de la taula que està liderant la Universitat Rovira i Virgili, som un dels agents que hem aportat projectes i per tant ara el que estem fent és una fase d'estudi per poder plantejar qualsevol línia de finançament europeu que ens permeti dotar de recursos econòmics, que al final serà part fonamental per dinamitzar tots els projectes que hem comentat també. Doncs Daniel Rubió, regidor de Medi Ambient, amb aquesta mirada cap a l'hidrogen verd acabem. Gràcies per acompanyar-nos. Seguirem parlant de tot plegat ben aviat. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres volem seguir fixant la mirada avui en l'eficiència energètica, i ho fem també des de la perspectiva d'Aigües de Reus. El que destacaria d'aquesta inversió en polítiques d'eficiència energètica que farà enguany Aigües de Reus és sobretot el gran esforç per consolidar aquest canvi de model energètic. Per exemple, enguany mateix construirem una planta fotovoltaica a l'estació depuradora d'Aigües de Reus, a l'estació depuradora d'aigües residuals. A més, també instal·larem plaques solars en dipòsits, en magatzems i en altres estructures. I també apostem per la mobilitat sostenible i hem adquirit 7 vehicles elèctrics i els seus corresponents punts de recàrrega. Evidentment, les polítiques energètiques són molt importants, sobretot per l'impacte positiu que representen per al medi ambient, però també un avantatge per reduir el cost energètic per la mateixa empresa, per Aigües de Reus i també per al conjunt del municipi. Això va molt incardinat amb el que ens demana la Unió Europea, amb uns requeriments cada vegada més exigents, però també amb el nostre pla d'acció de mandat, el PAM, i també els objectius de desenvolupament sostenible que ens indica la ONU. Tot plegat ens
aconseguirà obtenir uns objectius en la reducció de l'impacte negatiu en el medi ambient i també en prioritzar unes inversions de valorització energètica tenint en compte el binomi aigua-energia. Reus sempre ha aprofitat molt els seus recursos hídrics, sobretot tot el que són les aigües subterrànies, però ara encara volem prioritzar més les seves captacions. Per exemple, farem obres per tal de recuperar i millorar el rendiment de les mines i dels aqüífers que tenim en el nostre terme municipal. I, a banda, el que volem és assolir l'objectiu d'augmentar el consum del que diem aigua de proximitat. En definitiva, el que volem és que l'aigua sigui un element de gestió urbana important. I seguim parlant d'eficiència energètica i ho fem amb dues empreses del territori que sobretot miren cap al món de les plaques fotovoltaiques. Tenim d'una banda Marc Segura, CEO de Solcamp. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I de l'altra banda tenim a Francisco Mauro, director de desenvolupament de negocis de Termobat Solar Energy. Gràcies també per estar aquí. Gràcies a vostès. Hem de portar uns minuts ja parlant d'aquest dia amb l'excusa del Dia de l'Eficiència Energètica i en això ens serveix per plantejar-nos en quin punt ens trobem també com a societat. D'entrada, hem de dir que la llei Sol i altres normatives sempre han dificultat la instal·lació de noves instal·lacions. Entenem, però, que ha sigut un canvi positiu. Sí, efectivament. Desgraciadament, en aquest país, en contra del corrent mundial, pràcticament, podríem dir, es van fer lleis per impedir el desenvolupament d'energies renovables i, finalment, fa un parell d'anys, a través de dos reals decrets, es va eliminar el famós impost al sol i, des del mes d'abril de l'any 2019, diguem que la cosa s'ha rellançat i ara, diguem que estem en una... en un moment en què el creixement és molt important en quant a la implantació de les instal·lacions solars fotovoltaiques. Un canvi que entenem que tant des de les empreses defensores i també de certs col·lectius de la ciutadania es demanava. Per què es va arribar a aconseguir, tot i que podríem dir que també amb cert retard, no? Sí, nosotros hemos visto definitivamente un cambio muy importante y yo quizás en lo que más puedo sumar es desde la visión externa. Yo he tenido la oportunidad de estar en diferentes países donde ya está mucho más avanzado el tema. Lamentablemente aquí pues el marco jurídico no era el más, digamos, idóneo, pero hay cuatro elementos que hoy están muy presentes. El marco jurídico lo permite, las tecnologías han avanzado mucho, se nota directamente el cambio o el impacto positivo en el ambiente y finalmente es rentable. Entonces, esto de alguna manera nos lleva a que esto sea una realidad y se pueda implementar desde hoy. Més enllà d'analitzar aquest marc, aquest context, la pregunta que també hem de fer, venim d'un any de pandèmia, d'un any estrany, això també ha sigut una excusa, ha suposat un retard o no hi té res a veure, Marc Segura? De fet, evidentment l'any de pandèmia ha afectat els sectors econòmics en general, n'hi ha alguns de molt afectats i altres no tant. En el nostre, diguem que tenim dos àmbits, que és el que depèn de l'àmbit industrial, que en alguns casos, si aquesta indústria depenia, per exemple, del sector hoteler o sector dels més afectats a nivell de pandèmia, doncs ha vist com han frenat inversions que tenien previstes i potser aquestes instal·lacions no s'han fet. A nivell domèstic, tot i que, evidentment, hi ha molta gent que ha intentat ser conservadora, també és veritat que hi ha hagut moltes famílies que no han fet despeses que habitualment tenien, com viatges, vacances, etcètera, etcètera, i han acabat decidint precisament invertir en casa seva, sigui en eficiència energètica o en reformes o en qualsevol altra cosa. Per tant, nosaltres, el nostre anàlisi en el 2020 és de creixement, de fet, amb les instal·lacions i en general a nivell de facturació pel que fa a les energies renovables. Però aquest canvi també de tendència de conscienciació es continua donant més des d'un punt de vista empresarial o també des del particular comença a renéixer? Ambos, porque al final no solamente es un tema de conciencia ambiental, sino que hay también un aporte económico importante. Nosotros en Termobat tenemos 83 años en temas de energía. Desde hace un par de años estamos trabajando ya enfocados en eficiencia energética y hemos visto cómo ha crecido muchísimo tanto las solicitudes del sector particular como desde el sector industrial. Sí, tal como decía Marc, ha habido un retraso, digamos, es evidente, hay una situación de pandemia bastante compleja. Sin embargo, nosotros lo vemos desde un punto de vista muy optimista.
nos damos cuenta que efectivamente hay un cambio de conciencia y sí es importante que empresas del sector estén preparadas también, porque lo que suele suceder en este tipo de boom o de auges uh-huh. de este tipo de energías o de negocios es que puede llegar cualquiera que no esté quizás con la experiencia y el conocimiento adecuado como para hacer un buen trabajo. Y es allí donde probablemente Marc coincida conmigo que sí es importante tener experiencia para poder hacer un buen trabajo y que estas instal·lacions duren el tiempo que requiere, 30 años, por ejemplo. Uh-huh. Ara posava sobre la taula també el senyor Mauro, ens trobem a la cua d'Europa, a la cua del país. Com podem revertir això? De fet, l'única alternativa és seguir, des del punt de vista de les administracions, ajudant a promocionar, potser ja no tant a nivell econòmic com s'havia fet originàriament, que uh-huh. fins i tot va resultar contraproduent, sinó a nivell d'ajudar a fer conscienciació, a reduir traves, sobretot administratives i a nivell impositiu, i permetre que la gent, les empreses i les llars puguin invertir en aquestes instal·lacions, perquè, com bé deien abans, ja són rentables per si soles. És a dir, l'estalvi que reporta una instal·lació d'aquest tipus permet que es pagui pràcticament ella mateixa i en un temps molt breu s'hagi recuperat la inversió. Per tant, ara mateix la dificultat més gran és sempre aquesta, la tramitació, les traves que podem trobar a nivell administratiu i, evidentment, el poder treballar des d'un punt de vista qualificat, també com es deia, és a dir, uh-huh. l'administració potser sí que hauria també d'intervenir en el sentit de dir, escolta, intentem que aquestes instal·lacions es facin el millor possible, precisament perquè no ens passi el que ens ha passat en altres èpoques, és a dir, aquí no és que estiguem ara amb un auge d'instal·lacions per primera vegada. O sigui, va passar amb la solar tèrmica a principis del 2000, va passar amb la fotovoltaica el 2005, 6 i 7, i ara està tornant a passar. Llavors, doncs, en els dos primers casos, aquests moments tan importants s'han mort d'èxit, perquè s'han fet moltes instal·lacions malament, perquè s'han executat sense criteris tècnics adequats i allò que havia de funcionar molt bé per falta d'especialització en alguns casos, doncs ha acabat sent contraproduent. Uh-huh. Podem dir que, en certa manera, estem farts, per dir-ho col·loquialment, de sentir projectes, mirades de futur, ens marquem lleis de canvi climàtic, 50% d'energia renovable, 2030, una sèrie no, de requisits en clau europea que moltes vegades ens queda el dubte de si com a país serem capaços de complir-ho. Sí, jo crec que hi ha condicions que estan dades per a complir-se. Creo que se puede mejorar, tal como dice Marc, estoy absolutamente de acuerdo. Sin embargo, siento que hay un auge, y me parece que sí podríamos alcanzarlo. A ver, por supuesto que hay muchas cosas que mejorar en el camino, temas de ley, facilitar ciertas cosas, tanto para las instaladoras como para las empresas y los particulares, eso es un hecho. Sin embargo, yo creo que, como decía al principio, nuestra visión es muy, muy optimista, porque vemos que hay un despertar, es algo que es real, es palpable. Y está en nosotros también, bueno, poder brindar ese servicio, generar esa confianza y que los clientes efectivamente terminen dar el paso, porque vemos que la inversión, el momento de hacer la inversión es hoy. No hay, digamos que no hay más excusas, porque ya bien lo decía Marc, es rentable, la tecnología funciona bien, hay un marco jurídico que si bien es mejorable, en este momento funciona y bueno, creemos que efectivamente esto se puede llevar a cabo, pero digamos que desde nuestro punto de vista lo más importante es la determinación y la confianza, eso tiene que ser la clave. Uh-huh. Parlàvem fa uns minuts amb el regidor de Medi Ambient de l'Ajuntament de Reus, d'aquestes voluntats també en clau de municipi. Potser ha sigut una de les faltes en els darrers anys, aquesta voluntat política també en clau local, hem trobat a faltar aquest lligam? Sí, bé, potser Reus no és l'exemple de falta de voluntat, perquè precisament és un dels municipis de les nostres contrades que més han treballat precisament per incentivar aquest tipus uh-huh. d'instal·lacions, ja no només amb les seves pròpies infraestructures, sinó de cara ara recentment amb les ordenances fiscals afavorint precisament això que dèiem abans, no? Que incentivant d'alguna manera els particulars i empreses a invertir perquè en puguin tindre algun avantatge fiscal.
Jo crec que les administracions en aquest sentit han de ser exemple, vull dir, ho han de ser des del punt de vista estatal, autonòmic i, evidentment, local. Llavors, la millor manera de que aquestes instal·lacions tirin endavant i siguin una realitat és que les administracions, que en molts casos les tutelen, les utilitzin també i inverteixin en que les seves infraestructures es dotin d'aquest tipus d'instal·lacions. Davant d'aquest context, potser a vegades el que falta és desmitificar certes normes o certes, podríem dir, frases fetes també de la instal·lació fotovoltaica, quan es recupera la inversió, no sé si tot això s'aconsegueix, hi ha prou pedagogia doncs, perquè la gent pugui despertar-se al seu interès. Sí, mira, justamente hace unos meses la Agencia Internacional de Energía declaraba la energía solar fotovoltaica como la energía más barata. Uh-huh. Es decir, que hemos atravesado una serie de cambios tecnológicos que hoy permiten que esta energía sea accesible. Y efectivamente hay un montón de mitos alrededor que se pueden desmontar. Son instalaciones robustas, que pueden durar fácilmente 30 años. Normalmente tiene cierta degradación, pero no es nada complicado, a nivel de mantenimiento tampoco. Tienes independencia, además estamos en un país que privilegiado por el sol. Es decir, cada día que pasa y vemos el ambiente es como dinero que no se está aprovechando o energía que no estamos aprovechando. Entonces, en ese sentido, sí consideramos que es la oportunidad, ya está ahí, desde Thermowatt Solar Energy lo vemos muy claro. Esa es la oportunidad que tenemos que aprovechar. Uh-huh. Ens trobem ja a la part final del programa, però això els volia demanar una reflexió encara més en clau de futur de quin és el pròxim pas que és imprescindible dur a terme. Bé, nosaltres des de Solcamp hem apostat ja des de fa temps en definir i en dissenyar instal·lacions que vagin més enllà de la simple generació, és a dir, no veiem la solar fotovoltaica com la solució a tots els mals, sinó que és necessari fer tot un conjunt d'accions quan parlem d'eficiència energètica, des del punt de vista de generació, evidentment, buscar la generació renovable, la que sigui més sostenible, però evidentment també és molt important tindre en compte que l'estalvi energètic ens permet necessitar menys energia produïda. Per tant, crec que el futur ha de passar necessàriament no només per tindre un mix energètic renovable prou ampli, és a dir, fotovoltaica, tèrmica, hidrogen, biomassa, totes les tecnologies que puguem tenir al nostre abast, sinó, a més, tindre una visió i un focus posat permanentment en el consum, en intentar ser eficients a l'hora de consumir l'energia. D'aquí molt important també aquesta revisió en els darrers temps, també en la ciutat de Reus, pel que fa a la transparència, l'anàlisi d'aquestes dades. Entenem que tot això, aquesta unió, és el que vostè apuntava. Sí, és imprescindible. El primer pas en qualsevol auditoria energètica precisament és tindre la informació de les dades i les dades disponibles ens permetran prendre les decisions més adequades en cada moment. Per tant, a partir d'aquest punt i poder prendre accions meditades en base a dades reals ens permetrà doncs, arribar precisament a estàndards alts d'eficiència en l'ús i en la producció també. Una reflexió potser molt òbvia, però que a vegades es fa difícil entendre que no és tan fàcil o no ha sigut tan fàcil fins als últims anys. En aquest sentit, també cap on s'ha d'anar? Sí, además de lo que dice Marc, yo agregaría el tema de poder generar efectivamente trabajo conjunto y que al final no es solamente un tema de energía fotovoltaica, sino que es energía en general, pero sí creo que es muy importante que tanto el Estado como las empresas que nos dedicamos a este tipo de instalaciones y la sociedad civil en general pueda entender y generar confianza con respecto a esto, porque al final es una meta que si nos la trazamos en conjunto y todos empujamos hacia allá, seguramente vamos a tener los cambios que se nos plantean, ¿no? Las metas tan ambiciosas que tenemos. Creo que es un tema de confianza, de trabajo conjunto, confianza en las empresas que pues, tienen esta experiencia, confianza de las empresas que, del sector industrial que quisieran tener ahorro, mejorar su eficiencia, etcétera, confianza del particular y sobre todo pues, articular todo esto con el Estado. Parlem del particular i també la reflexió, no? D'aquesta pedagogia, potser que com a persona a dia a dia fem també l'anàlisi de viure d'una manera eficient a tots els àmbits.
aquests. Sí, totalmente. Y que además es algo que a veces lo vemos muy lejano desde el punto de vista particular, ¿no? Pensar en cómo yo sumo a una meta, no sé, de la Unión Europea, etcétera, pero es factible y es algo que lo puedes hacer muy fácilmente. Hay muchas empresas que estamos abocadas a ello, prestando un buen servicio y que de alguna manera cualquiera puede ser parte de este cambio y de esta transformación energética. Ja ho veuen, les idees estan clares, ara falta fer aquests passos en endavant. Marc Segura, CEO de Solgam Energia, i també Francisco Mauro, director de desenvolupament de negoci de Termovat Solar Energy. Gràcies a tots dos per acompanyar-nos. Ja veuen que haurem de continuar a parlar-ne més endavant, perquè és un tema d'actualitat i de futur. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies per estar aquí. I al Qüestió de Fons avui hem tractat d'energies renovables, però ja saben que la setmana vinent hi tornem amb més temes d'actualitat. Fins aviat.